vital, ja que entenem que la vida de les persones val molt més que els diners, i no al revés. Anticapitalistes! Ah! Aquí! Anticapitalistes! Ah! Aquí! Hola! Però nosaltres no ens en penedim. Una multa, 10 multes. Les multes... Però n'estem fartes. Que l'administració ha de respondre. Barates obreres! S'expropin tots els grans tenidors. Perquè no s'entén que hi hagi gent sense casa i